El videoblog Esgarrinxades utòpiques. Avui parlarem dels Dies sense glòria, de la Sílvia Alcántara, publicat per edicions de 1984. La Sílvia Alcántara torna a l'escena literària amb una novel·la molt del seu estil, que ens parla d'un fenomen ben habitual a Catalunya durant la primera meitat del segle XX i que és la sortida de moltes famílies de pagès cap a ciutats industrials al voltant de Barcelona. En aquest cas ens explica la història de la Glòria i de la seva família, que arriben a una gran ciutat per establir-s'hi com a botiguers i que viuen la transformació d'un segle ple de canvis. Aquesta és una novel·la que fa patir de manera constant. Cada vegada que hi ha un canvi que sembla que hagi d'influir positivament en la vida dels seus protagonistes, apareix algun element que l'enterboleix, que et fa pensar que allò acabarà malament. Aquesta capacitat de posar atenció en la història enganxa el lector i alhora fa que es connecti directament amb el personatge. La Sílvia Alcántara ens fa entrar en la ment dels personatges de manera continuada. Sabem què pensen, què diuen i, sobretot, què no diuen. Per tant, coneixem els seus sentiments de primera mà i els patim en la pròpia carn. Més enllà d'això, ens expliqueu una història que de ben segur molta gent es pot sentir pròpia, sobretot perquè és una història comú, gens extraordinària, malgrat certs cops d'efecte, i això és el que la fa especial, precisament.